La fame en un lliçó el mata, la fame en un lliçó el mata. ¡Fuera! Ja hem arribat a Xert, al Mas de la Creu, i hem quedat amb Juan Benajes, un dels pastors de la Planeta. Juan, bon dia, què tal? Bon dia, què tal? Escolta, tenen un bon braguer, alguna d'aquestes ovelles. Quina raça són? Això és la con francesa de lletera, diguem, una olla lletera, sí. Sou productors de llet, però també de formatge. Sí, bueno, fem llet i formatge artesà, diguem, de petita quantitat, però bueno, produïm pues, el que podem llavors. L'estratègia vostra és produir poc, però de molta qualitat, no? Nosaltres les ovelles, encara que sigui una cosa que la gent de llet ens diu que no és el correcte, però traiem les ovelles al camp i creiem que la qualitat de la llet i el formatge pues, serà millor, que és el que pretenem en això. L'exercici que fan elles així tots els dies en la muntanya se nota després a l'hora de la qualitat. Sí, la llet és millor perquè mengen, pues, a part d'un poquet, se les ajuden un poquet de pienso i forratge nostre, pues, el que pillen per el camp, pues, això és important. Volem produir quantitat de lo just, però qualitat. El principal és qualitat i que la gent, per almenys, un producte un poc diferent a lo que hi ha per ahí. En altre dels bancals del Mas està Jordi, el fill de Juan. Anem a parlar amb ell, també. Jordi, què tal? Bon dia. Escolta, tu eres la següent generació ja, no? Vol dir que el projecte té continuïtat. Sí, bueno, la següent o la present, no ho sé com... Però bueno, sí. La veritat que estem en un projecte jo crec que prou interessant, que el que fem és pasturar les ovelles en bancals i barrancs i trossos de muntanya i això. I a partir d'ahí de l'alimentació pues, fem el formatge. El que esteu fent realment és el que se feia abans, però en la tecnologia d'avui en dia. Sí, claro, és aprofitar pues, un poc les coses que hi ha avui en dia, però realment el que fem bàsicament és un poc el que feien els nostres abuelos. Els dies que aprofitàveu l'herba dels bancals, ens havíem oblidat, no?, d'introduir els ramats en l'agricultura. Sí, la veritat que mos havien oblidat perquè mos havien a lo millor inculcat que se tenia que ficar tot químics, herbicida i fer molta quantitat i produir molt, però realment les ovelles és el millor, diguem, bomber. Conta'ns, ara heu introduït també les energies renovables en el vostre projecte, no? Com ha sigut això? Això va ser un poc a través de diverses visites que vam estar al País Basc. Allí utilitzem molt el que és llenya, calderes de llenya i tal, i així vam veure que tenim molt de sol i vam decidir pues, de ficar les plaques solars per a calentar l'aigua per a fer tot el procés del formatge. Efectivament, tancant el cercle, no? Economia circular, però a banda és que ho han finançat els mateixos consumidors. Això és una cosa que estem molt contents perquè a més vam elegir una plataforma valenciana i és un orgull perquè veure la gent que ha col·laborat d'arreu des d'Alacant, València i Castelló, pues això és molt satisfactori. Per a parlar-nos sobre el finançament de la instal·lació de les plaques solars ens atén Blanca Parisi, de la plataforma La Teua Terra. Blanca, què tal? Bona vesprada. Escolta, sou una plataforma de micromecenatge una miqueta singular, no? A quins projectes vos dirigiu? Bé, la plataforma La Teua Terra és una plataforma especialitzada en projectes mediambientals, en projectes que cuiden, que protegisquen l'entorn més pròxim. També acollim projectes que lluiten, que ajuden en la lluita front al canvi climàtic. És una plataforma de donacions i recompenses, això vol dir que és una plataforma que se fonamenta en aportacions individuals de persones, col·lectivitats, empreses, per tal que els projectes isquen endavant. I durant tot aquest temps que porteu, quins projectes destacaríeu? És difícil destacar algun projecte perquè, clar, tots els projectes per a nosaltres són importants, però sí que podríem dir que són projectes amb distints objectius. Uns projectes buscaven la sostenibilitat mediambiental a través de la mobilitat sostenible. Després també tenim projectes que busquen més reciclatge i altres projectes són més projectes per a protegir el medi ambient. Bé, però conta'ns en particular de la Planeta, què destacaries, a banda de les recompenses, clar?
És un projecte que vol com reviscolar el món rural, diguem, o sigui, atraure a les noves generacions de pastors a aquest món que pràcticament està despoblat i també promoure doncs, entre la gent jove aquest tipus d'iniciatives, no? A més de modernitzar el propi sector de l'agricultura i ramaderia extensiva. El meu poble, província de Castelló. Quins tipus de formatges feu? Els feu tots curats? Sí, el que nosaltres fem és tot en llet crua i d'ahir pues, diferents tipus de maduració segons un poc la venda que anirem tenint de formatge. Després el consum és sempre de proximitat, no? Sí, això és el que nosaltres intentem que sigui de proximitat i que sàpiguen un poc la tenda, diguem, explicar el producte, que no sigui una venda, diguem, de supermercat. Clar que sí, nosaltres se n'emportarem avui també un formatget. Si volem mantindre un món rural viu, és precís que recolzem els projectes de xicoteta transformació artesana. La que em va ensenyar mi abuelo, te daré la despedida. La que em va ensenyar mi abuelo.